Reflexió. Màquines conscients 2. Nosaltres podem actuar en el nostre món i iniciar processos que actuïn en el nostre món, com per exemple màquines i robots intel·ligents. Però nosaltres no podem crear el nostre món, ja que hem estat llançats al nostre món per ventura per Déu, si existeix. Crec que el nostre món és el nostre somni compartit o la nostra al·lucinació compartida, i nosaltres podem actuar, crear processos i iniciar processos que actuïn dins el nostre somni, però no podem fer que aquests processos somniïn juntament amb nosaltres. Per ventura, Déu, si hi ha Déu, pot, però els humans per ara no sabem si podem. Podríem pensar que, mitjançant la reproducció, nosaltres també podem iniciar l'existència de processos realitzats per cossos humans que somniïn juntament amb nosaltres. Però, si nosaltres creàssim una còpia del nostre cos copiant tots els seus àtoms, com sabríem si aquesta còpia comparteix el somni amb nosaltres? No sabem si els altres somnien amb nosaltres o si només som nosaltres que somniem, perquè quan observam el cos d'una altra persona no podem observar el que aquesta persona contempla, ni sabem si contempla res o només ens ho sembla.